científica que haya sido inspiradora para mí y modelo, yo tendría que decir, aparte de mis padres, una investigadora en Venezuela, Gina de Suse, que ella trabajaba con venenos, hacía sueros antiofídicos para serpientes y para escorpiones, y siempre eso me pareció increíble. Si hagués de parlar d'alguna d'elles seria probablement la Rita Levi-Montalcini, que a part de ser dona, era jueva i tot i així va poder guanyar un Premi Nobel i molts reconeixements. Maybe Margarita Salas. I have been to one of her conferences and I really liked how she explained herself, and I think she's a very good scientist. One of my role models, maybe the most prominent one, was my thesis advisor, which is Dr. Mercedes Nuceta. So she was a female scientist that she really know how to get things done. Si n'haig de citar una, evidentment citaria la meva directora de tesi, la professora Margarita Martí, perquè jo crec que també hem de valoritzar les neurocientífiques que tenim al voltant. Si ara hagués de dir alguna persona que m'inspira, m'agradaria anomenar a la Moser, que ja sabeu que va rebre el Premi Nobel de Fisiologia i Medicina fa uns anys, fa 5 o 6 anys, sobretot perquè és neurocientífica, és mare i a la vegada també el seu background és en psicologia.